La companyia Teatre de Guerrilla al llarg de la seva trajectòria ha creat 5 muntatges teatrals. Teatre Total, Som i Serem, En Directe, Europa i Somos lo que Somos, amb els que ja han fet més de 1.000 actuacions. També col·laboren habitualment en diferents programes televisius i radiofònics i han creat 2 programes propis de televisió, Can Fanga i Villa Guerrilla. En la conversa expliquen aquests i altres projectes i el peculiar concepte de República de Guerrilla. Teatre de Guerrilla neix el 1998 amb un context de tres persones que es volen dedicar, 3 pallassos que es volen dedicar a fer teatre i guanyar-se la vida o guanyar-se la mort amb aquesta feina. 3 persones joves, és a dir, el 98, gairebé fa 10 anys enrere, no teníem pas aquestes pintes de demacrats i de malgastats que portem avui en dia, i neix a partir d'una il·lusió, d'una manera d'entendre el teatre, d'unes afinitats artístiques i d'unes ganes de dir i fer coses a través de les arts escèniques. I aquí vam dir, nois, engatillem-li, tu em sembla vas dir que sí, tu vas dir que també, i a partir d'aquí surt Teatre de Guerrilla. Aquest concepte de guerrilla per nosaltres vol dir moltes coses, té moltes connotacions que ens semblen interessants, i Teatre de Guerrilla era un nom que ens feia el pes. També perquè a nosaltres ens agrada estar situats a les afores, enfilats a la muntanya, amagats aquí sense estar en els centres creatius o de producció teatral més importants que tenim a Catalunya, com pot ser el de Barcelona, o de la seva manera també el de Girona. No, nosaltres estem a part de tot això i estem amagats aquí mig de la muntanya, i a partir d'aquí doncs, tot això ens va lligant. És un nom que a nosaltres ens diu coses que ens hi sentim. I també relacionats amb aquell context del 98, que ho deixem tot, deixem la feina. Ell feia de peixater, en Carles donava classes de teatre, jo treballava a casa en un restaurant familiar, deixar-ho tot, doncs també tenia un component molt guerrillero per tirar endavant. És a dir, guerrilla no tan sols és l'adjectiu del tipus de teatre que fem, que diu coses, comunica, pretén criticar, que sigui un teatre que no tan sols sigui entreteniment, sinó també per la situació en la que ens trobàvem nosaltres i que 10 anys després ens donem compte que hem de seguir sent guerrilleros. Comencem, primer de tot, pensant si tenim ganes de dir alguna cosa. Si tenim ganes de dir alguna cosa, doncs la diem. Si no hi ha ganes de dir res, doncs no comença el procés teatral. No hi ha creació, no hi ha res, no tenim res a dir, doncs no diem res. A partir d'aquí, la nostra organització ve per donada que en Quim fa una proposta dramatúrgica, ell fa el guió, fa l'espectacle i va presentant escenes, va presentant propostes les quals es comencen a treballar, improvisant-les, fent-les nostres i anar perfilant aquest guió, no? En Quim dirigeix i escriu els espectacles, normalment en Rafael i jo actuem, som els actors. En alguns dels espectacles, a més, en Quim també fa d'actor. És a dir, nosaltres, els nostres espectacles mai parteixen d'una escenografia ni de coses que puguin ser molt visuals o que puguin ser molt espectaculars si allò no està al servei del teatre, si no està al servei de l'actor. L'actor per nosaltres, i el pallasso en aquest cas, doncs és l'eix central per poder explicar coses, i el mitjà que fem servir doncs, és l'escenari teatral. A partir d'aquí després anem posant cosetes que estiguin sempre al servei de l'actor o de la dramatúrgia. A TV3 hi comencem l'any 2000 amb el programa Càsting, que fa l'Àlex Casanovas, i a partir d'aquí, a partir del nostre treball teatral, gent guionistes de la tele ens veuen, ens proposen anar allà, nosaltres comencem a treballar amb ells i a partir d'aquest programa comença, 7 anys que han sigut de col·laboracions, no? Des de Caps d'Any amb el Terrat, Tom G és músic, el Set de nit amb Antoni Soler, 3 temporades al club amb l'Albert Tom, diferents intervencions en diferents programes. Per nosaltres la televisió, nosaltres sempre diem que som teatre de guerrilla, no? I el nom de davant ja ens ho diu, teatre. El que passa que el que tenim molt clar també és que la televisió és el gran megàfon, no? És el fet de que puguis entrar a casa de la gent sense que s'hagin de desplaçar al teatre. I això fa que al llarg d'aquests 10 anys hagi repercutit d'una manera molt positiva en el teatre, no? Quan començàvem teníem 20 persones, hi havia una actuació de públic, i a hores d'ara esgotem entrades a tot arreu, i això fa que el treball teatral que tu vols ensenyar, doncs la televisió t'ajudi a que tingui una repercussió molt més gran, no? També és una arma de doble fil, perquè si el que fas a televisió no agrada, tampoc no et venen, no? En vez de 20 en venen 5. Però el que sí que està clar és que el llenguatge de teatre de guerrilla en el terreny teatral el tenim molt clar i que creiem que la televisió també és un mitjà on te podem dir moltes coses. La República de Guerrilla... La República, en aquests moments la podeu veure, el que és la República de Guerrilla, o sigui que ens costarà definir-ho. Són unes ruïnes, bàsicament són unes ruïnes. Ara,
Xuriguera, va, explica'ls què és. La República de Guerrilla, nosaltres ens movem molt per estats mentals, no? Nosaltres tenim un estat, i el nostre estat mental per pujar sobre l'escenari és el del joc, és el d'actuar. No ens podem enfilar a l'escenari sense tenir joc, sense tenir esperit juganer per ensenyar-nos, per explicar com som. Podem fer això de manera que s'entengui? No ho dic perquè jo mateix... Vull dir, pensa que la gent ara aquí mirarà aquesta televisió i dirà, collons, és una televisió intel·lectual, això. No, explica't perquè la gent ho entengui, va. Ja en saps, tu? Bueno, jo m'explico d'aquesta manera, no sé. Va, tira. Va. Llavors vam dir, home, aquest estat mental també el necessitem físic. I nosaltres necessitem ja que no ens agrada l'estat que ens representa, inventem el nostre propi estat. Xedes, va, arreglo. Sí, o sigui... Escolteu aquest perquè l'estat mental, ja veus quin estat mental té ell. Nosaltres teníem una nau, vale? Això és... O sigui, nosaltres tenim una nau i diem, collons, una nau li hem de posar un nom. Quin nom? No el tenim. Què fem? No, hòstia, no ho sabem. Hòstia, qui ens ha de manar? Aquests no ens agraden. Hòstia, aquests no ens agraden. I a partir de totes aquestes coses aquí que teníem... M'estimava més que ho expliquessis tu. Jo pensava, si aquest ho ha d'arreglar... República de Guerrilla, ara ho explica. Si aquest ho ha d'arreglar, anem bé. I vam dir això, República de Guerrilla. Explica. República de Guerrilla és un estat independent perquè... T'ha picat un mosquit ara. Guaita, quina picada. Perquè us en feu una idea, a la República de Guerrilla els mosquits són bastant semblants als que hi ha a Catalunya. Vull dir, no és una espècie diferent. És un estat independent, comencem per aquí, on hi tenim un local d'assaig, on hi pretenem fer produccions de teatre, on hi tenim una Constitució, on hi ha unes lleis. És una república que nosaltres l'hem legalitzat directament perquè és nostra i l'hem comprat, per tant, si és nostra podem fer el que ens surti dels collons. I llavors, ara actualment és això d'aquí darrere, que està en projecte. Però la República de Guerrilla ja la tenim al cap, perquè això ja ha existit en un altre lloc, i en certa manera allà dins hi passen coses que fora de les nostres fronteres veiem que no hi passen. Ja bé sigui a nivell cultural, a nivell de l'administració, a nivell dels polítics... Tenim selecció. Tenim selecció, cosa que els catalans no teniu, perquè no teniu selecció. Ara competirem. Nosaltres som un estat independent, els catalans no en sou. Nosaltres som republicans perquè no tenim rei, els catalans tenen rei, encara que no vulguin. Hòstia, doncs totes aquestes coses, abans de fotre'ns a plorar, vam dir, collons, fem-nos la nostra manera, i això és la República de Guerrilla. El seu lloc, on serà? Si tot va bé aquí darrere... A mi m'agradaria molt fer iogurts. M'agradaria moltíssim, però tenir una fàbrica de iogurts de 300.000 treballadors i llavors omplir tot el món amb iogurt Xuriguera, un iogurt de qualitat. Un iogurt que el tastessis i tingués allò gust de iogurt com els iogurts que es feien abans. Això a mi és un dels projectes que m'agradaria fer i tirar endavant. A mi una de les il·lusions seria poder-li fer tancar la fàbrica d'aquest. O sigui, que fotés una gran intoxicació amb aquests iogurts i veure't tancat a la presó. A mi això seria les il·lusions que tinc ara de futur. Uita, la il·lusió que em fotria a mi és tenir un espai com fins ara, com aquests 10 últims anys, per poder seguir fotent bestieses, codificant-les, que siguin digeribles a través d'espectacles de teatre, a través de bogeries com és la República de Guerrilla, que puguem seguir dient coses i que amb això ens sentim vius. Si en Xuriguera vol fer iogurts, automàticament s'engegarà tot un mecanisme dins la República de Guerrilla per fer iogurts. Vull dir, és que podem fer el que vulguem. Sí, per això m'agrada. Per això t'agrada, eh? Per això m'agrada estar aquí.